Molt bé. Bon vespre, vesprada que diuen. Benvingudes a la Partitoroteca. Continuem aquest cicle de converses amb els nostres compositors. Bé, aquest cicle, l'any passat, faig una breu introducció per qui veniu per primera vegada, l'any passat vam fer un cicle de converses amb els nostres investigadors, diferents investigadors de Mallorca, que se van servir de la Partitoroteca per fer estudis, i si no se van servir poc o molt el Manco, la van utilitzar puntualment. I van fer que el cicle l'any passat amb investigadors, i enguany vaig pensar que seria bo donar a conèixer els nostres compositors. Aquest cicle pretén, bàsicament, també ho he dit sempre, dues coses. Una és donar a conèixer la Partitoroteca. A la darrera, a la primera conversa que hi va enguany de compositors que va ser inventari per era, hi havia l'acadèmica Carme Riera, que va venir a participar de la conversa, i li vaig reivindicar que, per favor, la paraula Partitoroteca entri en el diccionari, perquè no és encara. Des de fa anys reivindica aquesta paraula i ningú la fica dins el diccionari, tant des de llengua espanyola com a l'Institut d'Estudis Catalans. Bé, aquest cicle pretén donar un doble objectiu, donar a conèixer la Partitoroteca i després un guany donar a conèixer els compositors. Enguany varen començar la primera conversa amb Antoni Pereira Fosca, dies després estrenava l'òpera L'Arxiduc. Antoni Pereira és una persona ja madura, té els seus anys. I avui tenim entre nosaltres, tal vegada, se diu que és un dels joves compositors, no només de Mallorca, sinó del panorama espanyol, que prometen més, per això de la joventut, és molt jove, Antoni. I jo vaig tenir interès de mesclar madures, gent més major, gent que ja té molt d'anys de caminar per aquesta vida, i enguany fer-ho amb convidar, per exemple, Antoni Mairata, per la seva joventut, però per la seva vàlua reconeguda com a compositor. Aquest cicle també, a més de donar a conèixer aquestes dues coses, la Partitoroteca i el propi compositor, sempre vaig pensar que hi hauria una persona convidada, una persona que acompanyaria en el compositor i que fos una persona que havia tingut relació o que té relació o que ha interpretat música seva, que coneix el compositor no només per fer un cafè, sinó perquè el coneix en l'essència de la seva creativitat o la seva creació musical. La sessió d'avui amb Antoni Mairata, he de començar dient una cosa. Bé, jo li he dit, que, perquè em diu, bé, com ho fes i tal, dic, te faré preguntes indiscretes. Però llavors li dic que això, tot això era broma. Jo vaig conèixer Antoni Mairata, vaig conèixer el seu nom, mira per on, i per tant avui t'he demanat un director d'orquestra important d'Espanya, me va dir, oye, Joan, ¿tú conoces a un tal Mairata? Dic, pues no, no te coneixia. Diu, perquè ha fet un concert de trombó i orquestra. I cor. Hi havia cor, també. També. Això no ho sabia, ara ho sé. Diu, ha fet un concert de trombó, i d'ahir no m'ho va dir de cor. Diu, molt interessant, molt ben escrit per orquestra i tal. Dic, ai, ja miraré qui és aquest jove. Però això va ser en Víctor Pablo Pérez, que era el director titular de l'orquestra de la Comunitat de Madrid, que va estrenar aquesta obra d'Antoni Mairata. I vaig dir, mira, ostres, si l'orquestra de la Comunitat de Madrid te va encarregar l'obra, a tu la te van encarregar aquesta obra. Sí, sí. La van encarregar una obra, l'interpreten i en xerren bé, vol dir, escolta, i d'Antoni, apuntat a la nòmina de compositors d'aquesta terra. I així va ser quan jo vaig conèixer el nom de Toni Mairata per aquesta circumstància d'una estrena de trombó i orquestra. Vull la partitura ja. Les envia, eh? Trombó, orquestra i cor és una... Pots dir la data? Perquè
que mos ubiquem un poc Quant era? Això era, se va estrenar per octubre del 2018. No fa tant de temps, és a dir, no, no. No, no, important. I, bueno, de treball com és així. I ara començo un poc que és, el que és el contingut, bueno, el que és, sempre és guió d'aquesta sessió. Qui és en Toni Mairata? Ara m'agradaria que diguessis breument qui ets tu, en el sentit de bueno, sí, qui ets. Sintetitzat. Sí, sí, perquè si no, llavors, sí, no, no. D'acord? Qui ets, Toni? Jo som un jove compositor de Campanet. I bé, tant me dedico a escriure música de concert com també estic ficat en el món de la música de cine. I això seria el resum. Bé, en Toni, com veig, ets jove i molt, molt humil, molt senzill. Bé, però jo te vull fer un parell de dir, per què vas estudiar música? Tu vas estudiar algun instrument? Sí, jo vaig començar a violí des de que tenia 4 anys. I també vaig fer piano, però ara més de manera complementària. I ja quan era adolescent, que quan tenia 13 anys, vaig començar a compondre, de manera ja continuada, diguéssim. I vaig interessar per la composició i bé, vaig acabar aquí el grau professional, el grau mitjà de violí, i ja tenia clar que volia fer composició. I després vaig anar a Madrid a estudiar i després de fer composició, que era la part clàssica, la part de formació clàssica, vaig anar, jo m'ho volia especialitzar en música de cine i vaig anar a fer màster als Estats Units. Bueno, tu d'aquí vas passar a Madrid. A Madrid. Vas estudiar a Madrid composició. Sí. Quins col·legues del teu temps que hi havia de joves estudiant de composició? N'hi ha, ja n'hi ha de reconeguts? No n'hi ha... Bueno, en Ivan Palomares, que està nominat un Goya ara, una banda sonora, que també he fet i vaig fer arranjaments per aquesta banda sonora, una pel·lícula que se diu La niña de cristal. I n'hi van, no varen coincidir exactament els 4 anys que hi vaig estar jo, però ell crec que va acabar jo quan jo vaig entrar, una cosa així. Però me'l varen conèixer a través del conservatori i tot això. I després tinc un gran amic meu de Madrid, que és l'Òscar Martín, l'Ani Barrutia, que també fa coses de cine, això, i està molt bé. Li van donar un premi bastant important, ara. I... que pugui conèixer el millor són, serien aquests. I tu te'n vas anar a Amèrica, a fer les Amèriques, com diria Fesses Joaquim, Amèriques. Joaquim, que has vengut de prim, que abans n'hem parlat. Sí, és que abans hem parlat de l'Ai Joaquim, que has vengut de prim. Tu vas aconseguir una beca Fulbright. Sí. Bastant infreqüent per composició. Sí, sí. Només em van donar una per art, a la meva convocatòria. Bueno, I aquí, i on vas anar exactament? Vaig anar a la Universitat del Sud de Califòrnia, que és un màster bastant conegut, que està de música de cine, que està a Los Angeles. I allà vaig estar un any, després vaig estar un altre any a la UCLA, també fent un curs així de música de cine. I després me donaven un altre any, que se diu OPT, que és com un any per poder fer feina allà, perquè quan estudies teòricament no pots fer feina. I la meitat d'aquest any hi va haver el coronavirus. Me va plegar tota aquesta història. Només em vaig poder disfrutar de la meitat d'aquest any. I quan aquí les coses se van posar a fer, que era això, març del 2020, vaig decidir tornar. Vaig fer bé. I vaig fer bé, vaig fer bé. De tot d'un no volia tornar, però clar, allà no me'n donava compte, perquè no era tan greu com aquí la situació en aquell moment. En aquell moment. En aquell moment. I clar, quan vaig arribar aquí, ai, ostres, no, menys mal que hi ha recapacitat i he tornat, perquè no eren bromes. Bueno, mam, després, bueno, aquí, com ha fet ara en Aranço, està obert qualsevol pregunta, si en qualsevol moment vol fer alguna pregunta, curiositat, intentarem respondre. Bé, he dit que cada compositor ve amb un convidat, en aquesta ocasió, bueno, jo li vaig demanar a en Toni, dic, Toni, qui t'agradaria que convidéssim i tal? I va dir, mira, hem de convidar en Joan Barceló. En Joan Barceló, entre altres coses, es trompa de l'Orquestra Simfònica de les Illes Balears i tal.
I si vol dir dues paraules més en el sentit de que esteu títol superior i tal i qual, no? Ja està. Està bé així? No. Però el millor és presentar com el director que ha tornat aquí en el Mairata. Això ve després. No, ja arribarà. Ja arribarem, és que tot no. Això té, a dir, preludi, primer moviment, segon moviment, obertura... Ha passat en el moviment final, en el quart moviment, ja. Sí, no, no. Ha d'haver un pat d'intriga. Ha d'haver un pat d'intriga. És que, a més, en Joan Barceló li he dit que dins del seu currículum es trompa de l'orquestra sinfònica de les Illes Balears, és director de la jove orquestra de les Illes Balears, també des de fa molt d'anys, i també tenia un grup rockero que era Orris Camoy, és a dir, sí, és un músic polifacètic, eclèptic, i sobretot que disfruta fent música. Sí. Bueno, i ara tal vegada començaríem. Joan, per què ets aquí? T'heu convidat per això. Bàsicament, la raó és perquè tu vas estrenar una de les obres que jo crec sí. importants sí. D'en Toni Mairata, que és la sinfonia... La sinfonia de Serra de Tramuntana. Molt bé. Ara me podries dir tu, la teva, aquesta primera participació que vas tenir amb en Toni, després en Toni jo li manaré un poc més de contingut de la cançabra. Quina va ser l'experiència? Bones tardes, la primera de tot. Pues va ser tot una casualitat darrere salta, perquè igual que tu te vares dir que me vaig saber d'en Toni perquè me varen dir, però jo també em varen demanar, estàvem cercant per també compositors, perquè una vegada van fer l'orquestra, varen crear l'orquestra jove, el que volíem era, pues, primer de tot, donar oportunitat als músics joves del conservatori, com que volguessin participar, i també a compositors d'aquí, no? Que no només se tanqués en els músics. I no me'n record qui, però qualcú m'ha donat seu nom, m'ha dit... Néctor Bujosa, exacte, sí, el violinista Vial, sí. I m'ha passat seu contacte i me'n record, li vaig telefonar a dir, Toni, escolta, ja som tant, mos podríem veure un dia, a moment si te fa gana, i mos van veure, per la que mos veiem ara darrerament, que és per berenar, que és allà on se fan tots els negocis. I varen quedar i li vaig dir, mira, m'agradaria molt, ja tenia la idea de que dediquessin una sinfonia tant a la Serra de Tramuntana per tot el que havia passat en tot el que va passar en Draig, tot el que se va cremar totes... Aquell incendi tan horrible. Sí, la de Trapa, exacte. I, bueno, en Toni va dir, bueno, mira, jo ja ara me faria gana, me fa il·lusió, no sé què. Bueno, vam parlar i després, al cap d'X temps, me va mandar la partitura i aquí va ser quan va pegar el bajón, perquè li vaig dir, pensa que som una orquestra molt petita, no tenim la capacitat d'una sinfònica, però me va passar una partitura extraordinària, però, clar, tot trombón... Vaig passar un poc. Sí, bàsicament vaig dir... mirarem què feim. Però van tenir la gran sort de comptar amb molta gent de la Sinfònica que molt van venir a ajudar per fer l'estrena allà en Draig, perquè a més van tenir també, va donar la casualitat, que la vàrem estrenar justament en el puesto on allà de vora la Trapa, on se cremaven, allà on tota la gent anava quan venien d'ajudar, allà hi havia com a escampamento base, no sé com dir-li, perquè tota la gent allà descansava, menjaven, bevien i després tornaven a partir. I va ser realment molt emotiu perquè la sinfonia descriu perfectament el que és l'incendi de la Trapa, és un espectacular tercer moviment, i la gent va quedar molt satisfeta, nosaltres també. Va ser un repte molt gros perquè... Com tu sabràs, jo carrera de direcció l'he feta que nostra, vull dir, som autodidacta pràcticament en tot, vull dir, en la trompa també, i així com he anat per universitats i tot això, m'ha fet molta gràcia, perquè m'ho va dir, quan tu m'has telefonat també, que havia de dir, també se'm va riure jo, un poquet, sí, amb aquella reunió, Joan, m'ha dit, Antoni, t'ha triat per venir a xerrar a la universitat, dic, perfecte, la persona més acadèmica del món, xerrant per la universitat, tot el contrari. Però bueno, quan vàrem estrenar, quan vaig veure l'obra, vaig dir, ostres, això era un repte, vaig passar pràcticament un any estudiant quan va passar la partitura, però el resultat va ser, bueno, no són ja què vaig dir, però crec que va quedar molt, molt més que decent, i va ser molt emotiu, i la sinfonia, arreu d'aquí, també jo no seré tan humil com en Toni, ja que aquí arreu d'aquí en Toni va pegar un d'això, perquè van començar a conèixer la seva obra i el seu nom també. Sí, va ser molt important. Per això, sí. Molt era, important. Estic xerrant de quan en Toni tenia això, estic xerrant de fa 10 anys, o sigui, en Toni tenia 18 anys.
no me compondre aquesta. Quan l'he fet? Aquesta sinfonia. De nou, de nou. De 8 a de 9. Era abans del concert de trombó. Sí, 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 sí. És la primera obra. Bé, no és la primera obra, però... 2014 o una cosa així. Sí, el primer any, el primer any que van crear l'orquestra jove. Sí. Quan van crear l'orquestra jove, el primer any, sí, just després. Sí, també m'ha dit, ja tenen de 8 anys, i m'ha passat aquell partit. Dic, ostres, per aquí això promet. Van veure molt de talent. No només per la part musical, sinó també per moltes vegades que tanta sinfònica també ho veus, com venen les particelles, com està la partitura. De vegades mos passam a dins la sinfònica, i no és una crítica, però sí una realitat, que mos passam pues, corregint totes les coses que no estan, que no és una feina, perquè tot això tens que perds per poder fer... En canvi, la partitura també està tota perfecta, vull dir, no hi havia... Mira, en Felipe, que ha vingut avui, precisament també era l'estrena, sí. Ell també, el xelista de l'orquestra, també va venir a ajudar-nos. No hi havia cap, està tot perfecte. Només m'ha telefonat un dia per dir-me, mira, crec que en el compàs, no sé què, de la partitura general ja m'ho veia mal, que ha de ser un mi natural. Vaig dir, perfecte, ja m'he donat compte. Imagina't, o sigui, era d'una pulcritud i d'una professionalitat per una persona de 19 anys, que m'ha sorprendre molt. I arrel d'aquí mos van conèixer i, bueno... I l'amistat ha continuat. Sí, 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 sí. Molt bé, Toni, i aquesta sinfonia, perquè la donis a conèixer, és una sinfonia coral, també? Sí, bueno, no, encara hi s'ha vist. No, ja ho sabia, però faig la pregunta, perquè i tal. Aquesta sinfonia coral, que és curiós, vull dir, perquè si pensem en l'origen de les sinfonies corals des de Beethoven i després ja va venir, quant de moviment té? Quatre moviments. Quatre moviments. És per cara veu mixtes i solista. I solista, exacte. Ho vam fer en quatre moviments també perquè hi va haver la possibilitat de posar una pantalla a darrere l'orquestra i havien de projectar imatges i vaig dir, farem cada moviment que sigui una estació i això ja donava una mica més d'història i de joc visual. Estació de Sant. De Sant, estació de Sant, sí. Molt bé, curiós. I sí. I els textos d'escola de qui són? Són del poema La Serra, d'en Joan Alcover. I el darrer moviment no té text, no. O sigui, la resta no té text, i després hi ha un lloc que canta en Búfal, vent de tramuntana, que això m'ho haig inventat jo, que no en té ni molta idea de lletres, però bé, com que només era una frase curteta, li vaig posar. I ja està, això és tot el text. I el text era de Joan Alcover. Sí. La part solista. Això és la part, el que canta la soprano solista en el segon moviment, és aquest, un fragment d'aquest poema. Sí. I és una obra que se va estrenar i s'ha repetit. S'ha repetit en bastant formats, jo crec, perquè sí. Ha la versió original, després hi ha una versió per banda, una versió reduïda per banda, sí. Una versió per banda i orquestra. S'acabaren fent... Quan hi va voler venir aquí tallant? Sí, però era reducció d'orquestra només la que fèrem. Perquè vamos, que no hi havia coro, no hi havia... No sé si exacte, en aquesta no hi havia cor, el que hi havia... No, però era quasi tota la plantilla. Hi havia molt de... Sí, hi havia molta gent. Hi havia altres trompes també. Sí, i... Sí, ten raó. Varen batallar un parell de clarinet de la banda perquè sí. No hi cabien. Ja. Però sí, sí, hi havia... Sí. I els quatre moviments, com Beethoven, que també la sinfonia, la nova de Beethoven, té quatre moviments, i el cor només intervé a les darrer moment, a la teva sinfonia, intervenen en cada moviment? Intervenia... Sí, en el segon, sí. I aquest tras de... Els primers, que no. Intervé tots. En el segon, hi ha un tros curt que surt en el quart moviment després. A tots hi ha un poquet de cor. És a dir, aquesta sinfonia tramuntana, per tu, per lo que ara, això no ho sabia, ha fet bufar que en Toni... s'esperonetjats... Millor un poc pretensiós, deixar també, però no ho sé, però jo penso que sí. Bueno, no ho fa fet... en el sentit positiu, no, en el sentit... dic. Sí, se va donar a conèixer bastant, i m'ho va dir, i dic, ostres, sí. Arrel d'això, pues, m'ha cridat molta gent, i li ha agradat, i ho hem sentit. Clar, i... És que quan ets estudiant o comences i t'estrenen una cosa per primera vegada, jo és que abans d'això, record, el primer tot que van estrenar per aquesta va ser gràcies a en Fernando Marina, que jo, era quan jo feia sisè de grau mitjà, que m'ho va dir si em volien tocar una obra. I jo quan vaig sentir per primera vegada que tocaven qualsevol cosa meva, és que no me podia creure. Vull dir, una sensació
que, clar, a poc a poc se va perdent, no? Perquè vas escoltant més vegades de música, però és una cosa que val tot el bé del món. I en la Sinfonia de la Serra de Tramuntana també, encara... És que va ser una cosa molt grossa, sí. Vull dir, és que sí. Era molt de minut de música, amb molt de mitjans, i amb molt de músics i molt de tot, i jo no m'ho podia creure. Molt bé. I això que te vas tenir amb Fernando, quina obra era? Una que se diu Journey to the Horizon, que, bé, una obreta que vaig fer així de 5 minuts i la vam ficar, clar, fem els concerts del Conservatori d'Alumnes i la vam ficar per aquesta sinfònica. Per aquesta sinfònica, sí. També. Jo també tocàvem allà, que fèiem violí, i va ficar sobre allà en aquest programa. D'acord, bé, després ha parlat d'aquest concert de trombó, cor i orquestra, cosa que ara he descobert que hi ha coro i això ara ja m'ha... Ha canviat ja. Ara m'intriga moltíssim aquesta participació d'escor en aquesta... Hombre, perquè això ho podria fer a Mallorca, això, si s'ha fet a Madrid, ho podria fer aquí. Bé, tu li has seguit fent coses. Què destacaries d'obra més recent, ja no diré títol, m'estimés que les diguis tu, què destacaries de produccions posteriors? En això, tampoc és que hagi fet massa cosa, perquè en lo de cine bueno, ja tens, però... Llavors arribarem de cine, sí, perquè sí. Lo de cine a mi m'interessa moltíssim. No, ara me referé més a concert, música de concert, concert més clàssic, etc. Sí, jo destacaria així més gros lo que se va estrenar l'any passat, bé, sí, l'any passat, ja fa un any, de lo de Germania 500, que era una obra per orquestra, que ho van tocar en l'orquestra sinfònica. Ara ho farem una altra vegada. Ara s'ha de tornar a fer, per a final de febrer. De febrer. El Cudi i Inca. És una obra orquestra, narrador i cantant solista. I bé, el que fa l'obra és bàsicament contar d'una manera cronològica i també un pas pedagògica els fets que van ocórrer durant la revolta aquesta de la Germania a Mallorca. I és Germania 500. Germania 500. Per què aquest títol? Me'n van decidir. Ja, és una història un poc llarga i ja no me'n recordo molt de com era, però sé que estem entre posar-li la Germania de Mallorca o Germania 500. Entre tots els membres de l'equip que vam moure això, no? I en aixina va sortir Germania 500 perquè no sabíem molt bé tampoc com que tot va aquesta obra. Si era un poema sinfònic, si era... I això va ser un motiu de discussió que vàrem estar pensant... Bé, discussió no és bon sentit, no? Vàrem estar pensant molt també com l'havien de definir i no vàrem arribar a cap conclusió. I vàrem dir Germania 500, si no recordo malament vàrem dir això, que Germania punt 500, perquè com que és una forma a un tipus d'obra, un pam que no modern, diguéssim, que no s'havia fet, aquest punt 500 sona una miqueta més com una cosa d'avui en dia, tot lo de versió 1.2, 1.3, o coses així, no? I com que fa 500 anys d'això, vam posar punt 500. Una cosa un poc rara, però vam arribar a aquesta conclusió, així, no? Molt bé, Germania 500. Però que té narrador, eh? I té un poc de escenografia, també. Li vàrem... perquè hi ha moments que, és a dir, varen deixar davant l'orquestra un espai escènic, és que varen poder, perquè clar, tampoc segons on no hi ha molt de marge. I sí, hi havia vegades el narrador, en Roda de Gené, que també és actor, i treu una espasa i fa un pot d'escena i això, sí. Sí. Sí, perquè és curiós, jo quan vaig saber d'aquesta estrena, que hi havia un narrador, tot d'una me va venir el nom, no sé si la coneixeu, que és Ivan el Terrible de Prokófiev. Ivan el Terrible de Prokófiev és una obra per orquestra, clar, i narrador. Que és de narrador, va contant tota la història, i va dir, mira, dic que en aquesta obra de Germania també li faltava clar, per si... D'acord, i és molt bé, Germania 500, i que més has pogut anar... Per exemple, jo vaig participar a una estrena teu. Ah, bé, també tenim clar, quina és? L'Obertura Mallorca. Exacte.
quan se va celebrar el 50 aniversari de l'Auditorium. Exacte, i això era aquí, fa 30 de nou, bueno, era després de los trombos. Això, sí. Això era abans de la pandèmia. Sí, just abans de l'any 2019, un any després dels trombos. Sí. Maig. Hi va haver pel 50 aniversari de la inauguració de l'Auditorium, hi va haver un macroconcert i tu vas a l'estrella musical, perquè vàrem estrenar en la banda municipal Obertura Mallorca, que vam estrenar la Coral Universitària i Sorfeo i tal, i la banda municipal, i també vam fer fragments de la sinfonia. Tres moviments. Sí. Obertura Mallorca, què és? Bé, això era una obra, no una obra programàtica, diguéssim, com la sinfonia de la Serra de Tramuntana, que va escrivint coses molt concretes. Aquesta obra, bàsicament, era una obra de caràcter festiu que estava feta per celebrar l'aniversari de l'Auditorium. I després, al mig, tenia una part que era un poc més líric, un poc més de sentiment, que també era un poc per fer veure la gent també el poder de la música, no? que mos pot, una cosa que mos pot emocionar, mos pot fer una contribució, diguéssim, emocional, no? I això és aquesta obra, que per cert va quedar molt ben gravada. Va sortir molt bé, jo crec. Sí. Aquest concert tot, i també la jove orquestra, està gravat a YouTube, i va quedar molt bé. Sí, molt bé. Vaig quedar molt content. Justament jo no vaig poder venir, perquè era Amèrica, i si tornava per un paper que esperava, per una targeta que m'havien donat un carnet, no sabia si tornaria a entrar, i vaig haver de quedar allà. Sí. Bueno, això... No, el que tenia aquestes coses. Exacte. Sí. Hi ha qualque pregunta de curiositat de tot el que hem anat dient, perquè de part de qualcú de vostès, continuem en el guió, que els ja sabien els guió, dic que no. Sí, sí. Bé, no. 15 dies fa que... Ah? Quan s'estrenarà el concert de trombó? Estrenat se va estrenar a Madrid. Ara aquí no ho sé. És que és molt curiós. Hosti, jo quan ho vaig saber que va ser per Víctor Pablo Pérez, que era director titular de l'orquestra, és una curiositat, perquè concerts per trombó n'hi ha molts. No ho crec. No. Ja és una curiositat, concert per trombó. I concert per trombó. I en cor, ja, encara... No sé si n'hi ha qualcun. Jo no conec cap. Jo ara ho desconec. Llavors ens posem a Google i tot d'una cercana. Ara ens adonem a cercana tot d'una. Sí. Jo que ara no em feia compte. Esperava ser en Víctor Pablo quan tot anava a veure. Va dir, si quieres poner coro, como que está ahí. Así que, claro, pues... Bueno, pues nada. Tenen un cap professional i pasta. Sí. Molt bé. I de la teva producció, bueno, des de que dirà algun altre, des de Guapos? No ho sé, ara mateix, jo crec que això són les principals. Ah, dramàtica obertura, també, obertura dramàtica, que és una obra que també la vaig escriure originalment per banda, i després se va fer també en la sinfònica, una versió per orquestra, i jo crec que és el principal d'això. Després tenc altres coses més petites. Hi ha una òpera. Una òpera que vaig fer bé. Una òpera que vaig fer quan era molt jove. Tens una òpera? Una òpera. Ah, mira. Bé, però no una òpera tampoc. Jo tenia 14 anys, jo. I? Vaig fer la que vaig poder. I quina és aquesta òpera? Aquiles. Aquiles? Sí, història siciliana. És curiós. Sí. Curiós, això. Sí. M'haig aventurat a fer això, però no. Jo vaig fer el guai pel... Serà que tenia. Bueno, jo ara... Felipe, vol demanar algo. Ah, perdó. Hola. Sobre la ópera esta, ¿la has estrenado? ¿Dónde se ha tocado? No sé. Solamente tengo una grabación hecha con el ordenador de hace 10 años. O sea, tienes un MIDI y todo eso. Tengo el MIDI. La ópera en sí no se ha estrenado. No se ha estrenado, y si se tuviera que estrenar, habría que corregir cosas técnicas de según qué instrumentos o tal, porque igual de cuerdas estaría más o menos decente, pero de trompa o algo así... No. Y es que no estudia ni armonía en el grado medio. Vamos a investigar con la orquesta joven, a ver. Sí. Vamos a investigar con la orquesta joven, a ver de qué se trata. Claro, eso hay un buen repas. Vamos a ver. Sí, claro. Estrenarlo, yo qué sé. O fragmentos o algo, sí. Y ahora, con la madurez que tienes y todo esto, a lo mejor se podría darle un repasillo y echarlo adelante, ¿no?
Perdó, sí, estaria superbé. Felipe, gràcies per la pregunta. No, ho dic perquè no quedarà. A dir, Felipe, un senyor que assisteix a la sessió d'avui, ha fet una pregunta perquè no s'ha estrenat aquesta òpera, perquè no s'estrena d'aquesta òpera que ara ha parlat. Ho dic, així queda constància, Felipe, a la gravació. No, no, però pregunta interessant, per favor. Sí, sí, sí. No, i a més, quina durada té? Durava una hora i mitja, una cosa així, tot. Perquè pot tenir una vessant pedagògica, també. Una òpera feta per un jove de 14 anys que se pogués fer per centres escolars, deixant anar amb mèrit per fer quan sigui. Bé, jo una de les coses que te volia demanar, i tal vegada és un poc de compromís. Mm. Com definiries música de cine? Perquè Antoni, a Mairata, el tenen conceptuat, és que és música de cine, això, música de cine, i tal i qual. Però per mi no és cap comentari despectiu, és a dir. Jo m'agradaria, si mos pots ajudar, com definiria música de cine? I després tu, Joan, pots donar la teva opinió. Perquè, clar, aquí podríem entrar dins la discussió que és música del segle XIX, que hi havia el poema sinfònic, és a dir, que seria tot un... Això dins la música clàssica ha existit, també. Com definiries música de cine? Ja que tu has tingut l'oportunitat de treballar a Hollywood, també has treballat a... Sí. Has treballat a Hollywood, vas gravar allà mateix. Mm. Com definiries música de cine i què ha estat per tu aquesta experiència americana amb aquesta especialitat? Sí, a veure, és mal de definir. I el que has dit al principi, jo crec que si ara fes una obra amb un estil que no fos de música de cine, que fos clarament música de concert, això, qualcú obrien, el millor que diria, això, música de cine, perquè fa música de cine. Crec que vam encasillar una miqueta, però a vegades la línia que separa les dues coses pot ser molt... pot estar un poc borrosa, diguéssim, no? Jo diria que el que anomenem música de cine és música amb molta influència per romàntica de final del segle XIX, però adaptada a una estructura més fàcil d'entendre per al públic en general i més directa. És a dir, com si agafessis un banner, però en vez de tenir totes aquestes frases tan llargues o tan, a vegades, fins i tot un poc confuses, que està fet, evidentment, a posta, no? Tot això adaptat a una quadrícula que sigui més fàcil d'entendre per al públic en general. Per això s'ha d'agradar, jo crec que està més... A veure, estic intentant dir d'una manera, sense ficar en coses tècniques, no? Sí, però això seria una manera de... Xerro més de l'estil, no? Diguéssim. Jo crec que la diferència és això, que si tu... la diferència entre en Wagner i en John Williams, per exemple, entre moltíssimes altres coses, seria això, tot més sintetitzat, tot més, amb una estructura més clara i més fàcil de digerir. Més simplificat, diguéssim. Però això pot tenir lectures... Crec que la música de cine no té la vàlua compositiva, creativa, que s'ha anomenada de concerta clàssica. Per què cites John Williams i cites en Wagner? Per posar... Sí, què passa? No, no que ha aixecat la mà després. Ah, però no ho he vist. Després d'anar-se paraula. Pensava que era alguna cosa en la càmera. No, no. No, només per posar dos exemples de dues persones, per posar, diguéssim, a dos estils que crec que tenen punts en comú, però que després... és com, diguéssim, no sé, la diferència entre, a vegades, a nivell formal, entre Ravel i Debussy. Si en Debussy se'n va una miqueta més, és tot una miqueta més lliure, diguéssim, a vegades, estic xerrant un poc en general, i en Ravel a vegades és com més frase de 4 més 4, tot una miqueta més... Metòdic. Sí. per aquí van estir. Però clar, després,
Una cosa és que estic xerrant de John Williams i estic pensant en la música d'ell, de cine, que ha fet per cine, però que se toca en el concert, no? El tema principal, Star Wars, o coses així. Però si després te'n vas a lo que és la música de dins la pel·lícula, clar, aquí l'estructura ja tot canvia, perquè ha d'anar al punt de sincronia, etc etc, no? I ja pot trobar... però bé, jo crec que quan dic música de cine, el que conec més la gent són els temes principals, això que són temes que s'han escrit per els crèdits finals o per els crèdits inicials, i no hi sol haver, hi pot haver punt de sincronia, però no n'hi sol haver. És a dir, que bàsicament és una peça musical que se podria fer per separat i tot, diguéssim, i se posa allà i sona. Pienso que es muy acertado la comparación que has hecho entre Wagner y John Williams por aquello del leitmotiv, ¿no? De que Wagner asignaba una melodía a cada personaje o a cada situación dentro de la ópera, y pasa un poco lo mismo en Star Wars, ¿no? Que el Halcón Milenario tiene su melodía, el ataque de aquellos también tiene su melodía, Leia tiene su melodía, su momento romántico, su momento de la batalla, de la gran batalla y todo esto. Y bueno, es una cosa que se extrapola, ¿no? Un poco es esto. En el cine, yo pienso que la música de cine es también esto, que muchas veces se identifica el momento musical, ese trocito pequeño que son una melodía pequeña, que dices, ah, mira, pues ahora sale el protagonista, o sale el secundario, o viene el malo, o va a pasar algo, ¿no? Porque la música te pone en tensión. Tú hoy en día quitas la música del cine y dices, bueno, es un poco, no sé, imaginaros todas estas películas que hay ahora, que vienen con la tensión, la batalla, no sé qué, sin música. Entonces se queda un poco como cojo. Es un complemento fundamental para las películas. De hecho, muchas de las bandas sonoras que hay hoy en día se han hecho famosas porque son extraordinarias. O sea, no solo es de John, y además John Williams es lo mejor que ha habido, o de lo mejor que hay en bandas sonoras. O sea, no solo es Star Wars, sino hay muchas otras películas que van también en ese sentido, ¿no? En Felipe és violoncel·lista, és a dir, que coneix la música. Sap de guixar. Sap de guixar. Bueno, Joan, tu què volies dir? Una cara curiosa. El primer que em van comentar quan va acabar l'estrena de la Sinfonia Tramuntana, ostres, això és música pel·lícula. Aposta, m'interessava definir aquest concepte. Vaig dir, i? Dic, se'n va dolent. Sí, dic, si m'estàs dient com un d'això, com el típic, molt comercial o no és comercial. Igual, està ben fet o està ben fet, una de dues. Música comercial boníssima i música no comercial dolentíssima. Vull dir, era tot mal feta, ben feta. Però jo crec que, no sé, perquè no estic dins esquiat d'un compositor, però crec que està plantejat per unes imatges. És a dir, a l'Antoni li van donar una idea, li van donar la idea de dir, escolta, ja vull que descriguis, m'agradaria que descriguessis el que és la Serra Tramuntana, pues, es va inventar les quatre estacions, el nin jugant, no sé què, per l'incendi, clar, ja supos que enfoques tot cap a això, però va ser curiós, perquè el primer que em van dir va ser, efectivament, era música. De fet, teníem imatges darrere que concordaven molt en la música que estava sonant. I no crec que sigui res... Bueno, jo tot d'una ho vaig veure, ja li vaig dir. Jo aquí sent temes d'ET, de no sé què, me recorda molt... És complicat fer algo que no te recordi res. Vull dir, moltíssima música ja escrita també, música de cine feta per en Williams, té aquestes altres sinfonies clàssiques i dius, ostres, això a lo millor se va inspirar amb aquesta sona. Jo crec que no és necessari diferenciar una cara de l'altra, ja crec que van molt unides totes dues. És a dir, m'imagino que els compositors més actuals s'han inspirat més en la música més antiga i han pogut, però no crec que s'hagi de distingir, si se distingués, perquè si ho fan una pel·lícula, tu vols que una pel·lícula de música de cine. Però jo crec que també una música sinfònica perfecta, la pot tocar tranquil·líssimament, sense cap imatge ni una. De fet,
De fet, sí. Bueno, sí, també van parar imatges, una miqueta d'imatges el dia de 50 aniversari, ah, sí, veritat, però no tenia res que veure, ens ho deixava, vull dir, tu pots sentir aquella sinfonia com una sinfonia. Sí. Jo ara te vull fer una pregunta, has parlat de John Williams, sí. Però era una cosa que te volia demanar. Ennio Morricone, per exemple, que és de música de cinema, ho dic perquè ho vinc a dir ara com una llança a favor de la música anomenada de cine. Mm-hmm. Ennio Morricone ja una de fa temps, perquè és una gravació que vaig veure per YouTube, una gravació de Ennio Morricone dirigint a l'església d'Assís d'Itàlia, i per exemple està penjat i té milions de visualitzacions el cèlebre tema de Boe. Sí. Que és de la pel·lícula La Missió. La Missió, sí. Dius, tu ho escoltes allà de dins, en els coros, l'orquestra i tal i qual, i és una obra sinfònica de coral. Mm. És a dir, ara estic simplificant la cosa. T'agrada Ennio Morricone? És un personatge, és un compositor que ha comptat per tu, el valores, has parlat d'en John Williams, quina és la teva opinió? Igual, jo m'he quedat amb en John Williams, però és boníssim, també. Vull dir, jo a Cinema Paradiso i no puc veure la pel·lícula sense plorar, i és per la música, perquè m'he llevat la música allà. Sí. I queda tot, bé, no sé el que seria, però només la música en si, jo crec que és una de les millors bandes sonores, per allà. I és una cosa molt més senzilla, el millor que el que fa en John Williams, però en l'imatge, en aquest cas, jo crec que sempre s'ha d'analitzar per una banda, no pot dir només una banda sonora és bona, etcètera, s'ha d'analitzar per una banda la relació que té amb l'imatge i després la música en si, de per si. I potser una cosa serà, anirà molt bé amb l'imatge i de per si no té molta història, i també va passar al contrari, jo crec. Molt bé, i música de cine, Taddeo, te sona? Sona. Sí. Què vas fer en Taddeo? Vaig escriure part de la banda sonora, amb en Zaccaria de Darriba, que és el compositor principal, que ja ha fet les altres... Això era la tercera entrega, ella ha fet les dues primeres pel·lícules. Explica que és Taddeo, perquè jo no sé què... Taddeo Jones és una pel·lícula d'animació, per tots els públics, no? Una pel·lícula familiar que bàsicament és com una espècie d'Indiana Jones adaptat per nens, no? I és una pel·lícula que la varen fer un poc així a Espanya la primera, ja deu fer 10 anys que la varen estrenar la primera, i va ser una sorpresa perquè havia ser una pel·lícula normaleta i va resultar que va ser un boom a la taquilla, i per això n'han seguit fent més, i ara jo m'haig incloure en aquest... Vaig entrar en aquest món de Taddeo, la tercera entrega. La tercera? Mm. I res, això va ser escriure i fer molta feina de vés 3 mesos o això, amb en Zaccarias, i després ho varen gravar a Bratislava, i va, totes aquestes coses se fan normalment correntsos, perquè ha pot temps i ha de volar a vegades. Però això sol ser normal en el món de la música de cine, perquè estem en el departament de postproducció i, clar, normalment tots els retrasos que ha hagut això a la producció els se mengen de la barrera, no? De la postproducció, i nosaltres hem de córrer. Però, bueno, no va ser tampoc molt dramàtic, diguéssim, en aquesta pel·lícula. Podria haver coses pitjors. Però és això que cada dia has d'escriure tant de música, i si un dia, per el que sigui, no està inspirat, i t'has d'espavilar. No pots. Molt bé, i perquè el temps va passant, mos hem deixat el cobre teva, que tu voldries treure o destacar i tal, perquè hem parlat d'una sèrie de títols, ja crec que són sopos, digue'l dir, gros i tal. Mos hem deixat alguna cosa? Espera, que és que no ho sé, no? Si m'he dit, digue-m'ho tu, si m'he dit que ja té molt mal a memòria... No, jo ja m'abasto el que dic. Si t'ha fet preguntes, perquè saps que te n'has deixat a qualcú. Vinga. Segur, segur. No passis pena. Que l'has de fer, vull dir... Sí. No, tu no me llarga, ja estic pensant...
Els sopes. No, no, jo sopes no te'n donaré ara, no, no. Joan, ajuda'm. Joan. Bueno, és igual, és igual. Sí, igual. Bé, però ja crec que el Manco han dit els títols importants, eh? És a dir, Germania 500, vull dir, la Serra de Tramuntana... Sobretot a Mallorca... Sobretot, el concert de trombó, crec que és important, vull dir. Sí. Estic xerrant d'una persona de 28 anys, vull dir... Encara per... Li queda. Encara me queda. Espera'm. Bueno, i ara era una de ses... Era la penúltima pregunta inquisitària. Què fas ara, avui en dia? Avui, vull dir, quin projecte tens, a quina composició tens entre mans, el que estàs investigant, el que estàs pol·lulant, a veure si pot triar alguna cosa. Sí, bé, ara jo darrerament he estat bastant ocupat perquè he fet música per dues sèries i no he tingut temps de res, des de setembre, final d'agost, podríem dir, fins... vam acabar ja passant Nadal. I... Són dues sèries televisives? Dues sèries, una de Netflix i l'altra de Disney, també amb en Zacarias, amb el compositor mateix de Tadeo. I ara hem acabat això, i sé que amb ell hem de fer més projectes, però encara no m'han dit exactament el que serà, m'han de dir més que bé. Aquest mes el tenia una miqueta de vacances, però jo estic fent d'assistent també per una compositora. Jo també faig d'assistent, vull dir, no és que només ara sigui... faig només de compositor. També faig d'orquestrador, si he de fer arreglos a qualsevol cosa que surti. I de tot això s'esperen molt, jo crec. I estic amb això, també estic en un projecte amb una lota que vaig conèixer de quan vaig estar a Amèrica, que ara està a Alemanya, i fa que vol fer com una espècie d'exposició de fotografia i va posar música. I estem pensant a fer com un espai circular i una part d'aquest espai, la meitat serà durar una música i l'altra meitat en durar una altra diferent, de manera, i sonaran simultàniament, de manera que quan te vagis passejant per dins d'aquest espai, no, tu facis la transició, la teva posició allà dins, facis la transició entre les dues músiques. Estic ficat amb això. M'agradaria fer música de concert. Passa que encara fa estona que duc covant un poc dins, fer un canvi d'estil bastant radical. Important, bastant radical. No puc donar moltes pistes de res, em sap greu, però, perquè encara no sé si sortirà bé o sortirà malament. Però fa anys que estic amb això i encara me'n queden, crec, algun mes per fer aquesta obra. Ara, per exemple, Germany 500 és una obra que ha sortit a la meitat d'aquest procés i és com un parèntesis, no? Perquè clar, havia de ser una música que sonava també a l'edat mitjana, etcètera, etcètera. I clar, no hauria tingut sentit fer una cosa que no ajudàs a reforçar la història i allà on estava tot ambientat, no? Estic amb això, ara mateix. Sí, però has fet un comentari, no sé si jo l'he agafat. Vol fer un canvi radical, paraula concert. És a dir, jo el que ja he interpretat sí. És aproximar-te a el que és la composició, entre cometes, clàssica, pura i dura. És això? Sí, per aquí sí. Van estic. Bueno, ets jove, vull dir 28 anys. Tenc temps per pensar molt, què he de fer. Exacte. Bé, i d'ahir, aquestes vull dir, participacions que tens a Netflix i tal, això és música i tal. És a dir, tu, i d'ahir, te vius de la música? Per sort, sí, puc dir que sí. No, és que és molt important, vull dir... Vit de compondre i fer de arreglos i tot això, d'orquestració i tot això. Sí. Què és això d'arreglos? Ho podries explicar? Què és fer arreglos? Sí. Te poden passar a vegades per si... Bé, arreglos pot ser, per exemple, transcriure una obra per una agrupació diferent. Per exemple, si tenim la Sinfonia de la Serra de Tramuntana, fer els arreglos per a fer un arranjament per banda vol dir que agafes la versió d'orquestra i l'autor escriure per banda, que quasi tots els instruments canvien i tot, i un poc reorganitzar tot això perquè soni de la manera més... L'objectiu sol ser que soni de la manera més propera, diguéssim, a la font original, no? I també fer arranjaments, per exemple, en això de La Niña de Cristal, d'aquesta pel·lícula que he dit abans al principi,
també era una cosa per l'estil, era agafar el ballet Giselle d'Adolphe Adam i el volíem canviar una miqueta, no? Fer una versió un poc més pròpia per la pel·lícula. I jo, el compositor, en Ivan Palomares, que havia fet la música original de la pel·lícula, m'ha dit vull una cosa que sigui una orquestra un poc més grossa, que tingui un poc més d'interès que l'original, un poc més moderna, que soni un poc més actualitzat. I això és el que vaig fer, una sèrie de recursos després tècnics, no, diguéssim. I això és fer arranjaments. I fer arranjament també pot ser que te donin una melodia. Sort o maceta. Sort o maceta, i tu fas arranjament per la agrupació que te diguin i t'inventes tot el que sones. Pot ser una cosa molt creativa, també. Si només te donen una melodia i has de fer tot l'acompanyament, és quasi com una composició que crees, sempre supeditada a lo que és la melodia principal. I orquestrar, que també és una cosa que és una feina molt comú dins el món del cine, se sol referir a que nosaltres, quan escrivim la música per cine, no, escrivim un programa que està fet per fer maquetes. És a dir, per fer sonar l'orquestra de manera virtual, diguéssim. Orquestra o el que sigui, perquè a vegades orquestra en guitarres elèctriques, amb electrònica i cor o qualsevol cor. Que fins i tot pot fer cantar el cor en lletra, en l'ordenador. Ja t'ho mostraré. Sí. Ara, no importa hagi Carlos, i noi. No, home, després de fet se grava, no pot posar... Però sí, és una cosa que se pot fer. A més, canten en anglès i en llatí, normalment, no a més fonètiques o diguéssim, però... És curiós. Sí, no? En anglès i en llatí. I hi ha una indústria molt potent darrere tots aquests programes, perquè, clar, si vols fer que soni una orquestra a un cor o el que sigui, virtualment, se n'han d'anar a un estudi i han de gravar totes les notes de tots els instruments, de tots els violins en el mateix temps, això, en totes les dinàmiques, en totes les articulacions, i després això ho posa en un programa que ho combina tot i això ho enxufes tu en el teu teclat del piano que tens a l'ordenador i ho fas sonar. Però són sons que s'han gravat amb instruments reals. No és que sigui l'ordenador que... Bé, també hi ha sintetitzador, no? Però tots aquells instruments virtuals estan gravats a partir de sons reals. I clar, tornant a tot el que anava a dir d'orquestra, que me'n vaig un poc per les rames... El que se fa després és que aquest programa, tu quan et compons allà no tens partitura, no veus partitura. Veus una sèrie de gràfics, un poc mal d'explicar sense veure una foto. I això s'ha de transcriure, si s'ha de gravar, a partitura, solfa, diguéssim. I no s'ha inventat cap programa que pitges un botonet i se fa automàticament. I s'ha de fer manualment. I això és la feina de l'orquestrador, de descriure de... d'aquest gràfic, diguéssim, a la partitura. I després fer els arranjaments i arreglos pertinents perquè tot soni el més acostat, diguéssim, a la maqueta, no? Però sí, tot un món, això... Sí. Curiós, eh? Sí. Jo la darrera pregunta que tenia per tu, abans de si hi ha participació dels aquí presents, curiositats o preguntes, com veus la composició en aquesta terra actualment? Coneixes compositors? Perquè en aquest cicle sí mateix hem convidat un sèrie de compositors que tenen una vida activa actual, és a dir, no. Com ho veus? Jo el que m'agrada més és que hi ha molta diversitat. I crec que és una cosa això que enriqueix molt i crec que com la resta d'Espanya això a molt bon nivell, aquí no és una cosa que sigui menys que la resta i escoltar coses que estan molt bé de compositors d'aquí i de compositors del passat també, així que no sé, jo espero, jo m'agradaria potser que més gent s'animés a joves, diguéssim, a estudiar composició, perquè crec que ha, per el que he sentit dir això, hi ha poca gent que ho faci, almenys d'aquí de Mallorca, no? Mm. Et superior aquí, evidentment, però a lo millor d'una classe de fonament de composició, almenys n'hi ha a lo millor una o dos. Jo me fa aquest efecte, a lo millor m'equivoc, perquè no estic en el conservatori, però per el que he sentit dir això, una pena, jo crec que més gent no...
Joan, i tu què diries ja per tancar la teva participació com a persona convidada per avalar aquesta trajectòria d'en Toni Mairata? Pues, primer, donar-li les gràcies per presentar-te amb jo. I que va ser una sorpresa, o sigui, va ser molt, molt sorprenent, en Ricard, quan vaig escoltar el midi que me va enviar, em va aparèixer una persona ja molt més formada que de 19 anys. O sigui, és una, i veig que efectivament sigui la trajectòria que està seguint. Així que no sé si m'ho esperàvem o no, perquè no sap mai com d'això, possiblement bastant més del que tu podries esperar. Però bueno, a mi el que m'ha resultat més gratificant d'en Toni és la seva tranquil·litat, la seva humilitat, la seva... tot li parir normal. Vull dir, no té l'ego pujat, sí. Això que s'ha passat molt entre els músics, els egos que molt maten i tota aquesta tonteria, i en Toni és tot el contrari, una persona que pot anar a berenar tranquil i xerrarem de qualsevol cor menor de música, no passarà res, tampoc, vull dir, no. I amb aquest aspecte, pues, crec que té un futur superprometedor, esper que sí, perquè a més l'aprecio molt, molt van conèixer d'aquella manera i ara és... com amics, deixa que dius. Sí. Som molt amics, sí. Molt bé. Alguna pregunta dels aquí presents que li vulgueu fer a en Toni? Perquè jo crec que has dit una cosa, diversitat, que és molt important, eh? I dins els compositors que he convidat en aquest cicle és d'una diversitat molt, molt, molt especial. Jo crec que és molt important aquest concepte de diversitat, com si fos eclèctic i tal, però tot és enriquidor, que això és el molt important, i sobretot si està ben fet. Teniu alguna pregunta dels aquí presents? Curiositat, ja que en Toni, és, sobretot per la de la música de cinema, ja el vaig convidar especialment per això. A mi m'agradaria, fer saber que efectivament és un músic que viu de la música com antigament s'hi vivia. Tal volta fent música funcional. O sigui, pensava en Bach, que es divendres no havia acabat la cantata que s'havia d'anar a dir un menjar, i és que m'ho ha recordat. O sigui, i clar, no té temps de fer la música que ell vol fer, entre cometes, perquè ha de fer la música funcional que li dona per viure, que déu-n'hi-do. O sigui, enhorabona. Però arrel de tot això, jo el que no tinc molt clar és si fer música de cinema, la música com anada, ha de ser molt diferent a fer música que d'any de concert, que jo aquest concepte que se n'ha estat xerrant encara no el tinc clar. I no sé què hi ha en el teu cap. Si, evidentment, quan tens un compromís, evidentment t'han posat unes característiques, no pots escriure de forma lliure. És molt diferent el que tu tens en el cap quan t'escrius de forma lliure? És una pregunta. I s'altres, què en penses dels nous llenguatges? Nous llenguatges de partida de que ets xerrant de llenguatges de 70 o de detall? Què passa? Què s'ha de fer ara? Els nous llenguatges d'ara quins han de ser? Han de pensar en aquelles vanguardes o no? Hem de seguir d'una altra manera. Bé, començaré per aquesta pregunta, jo crec. Hi ha una cosa que m'ha cridat l'atenció quan vaig anar, quan cercava màsters per als Estats Units i això. És que hi veure ja que posava, hi havia departaments i tot això, no? I posava contemporary music. I vaig dir, ah, però... I després vaig veure que posava composició musical, no? Una altra. I això que és que un fan més vanguardista i l'altre fan tal. I no, contemporary music és gent que vol tocar violí però no vol tocar una orquestra, vol tocar acompanyant, no sé, en Shakira, que vol tocar la guitarra o coses d'aquestes, no? És tota la música, diguéssim, pop o tota aquesta, i dic, ah, mira, clar, és que realment, encara que potser no sigui molt de nostre grat, són 15 aspectes, la música contemporani que té més influència en el món és el que sona per la ràdio, diguéssim, no? Tot això. I jazz, no sé, no, jazz no estava inclòs aquí. I això m'ha creat l'atenció, no? Perquè aquí encara seguim, diguem, música contemporània i mos referim a coses de fa, no ho sé, de molta banda que ja fos anat, no? I això m'ha donat a pensar, no? Jo crec que moltes coses s'haurien de classificar com a vanguardistes. I vanguardista, una paraula que ja me sona antiga, ja. Vull dir, me sona de fa estona. Jo crec que avui en dia
de cadascú pot fer el que vulgui, evidentment, no? I hi ha música que s'acosta més a la vanguardia d'això, que jo he vist i està ben escrita. Ara jo potser no és una cosa que me posi per escoltar, a casa meva, però que segons quines obres estan ben fetes i ja se mereix un respecte, no? Però, no ho sé, jo avui en dia cada persona pensarà diferent. Jo penso que s'ha intentat servir tota la música que hi ha en el món i deixar-nos enriquir per això i després ja fer el que mos agradi, jo crec. Així en general. Clar, és que concretar això, jo potser una obra la faré d'una manera, una obra amb influència de jazz, o potser una altra la faré amb influència, jo què sé, de música de l'Índia o el que sigui. Però no ho sé, jo crec que avui en dia, i a més, en les tecnologies, Spotify i totes aquestes coses que abans eren impensables, no pot tenir cap influència negativa escoltar tot el que està passant en el món. I almenys escoltar i intentar aprendre, jo crec. I l'altra pregunta era... No, sí, realment canvia molt el teu tarannà quan te poses a escriure música, sí. Com a nada, o música, diguem-ne, lliure. Com, que aquí no sé si és correcte dir-la que música de concerts. Si escapes el mateix o el canvies, reestructures. Sí, jo crec que sí. És que depèn també de l'obra. Per exemple, la Sinfonia de la Serra de Tramuntana era una obra que havia d'estar feta perquè fos directe amb el públic, no? Per això jo sigui de triar, el que han dit abans de John Williams i Wagner, sigui de triar que s'aprescés una d'aquestes dues coses, un d'aquests dos mons, m'estimava més la versió actualitzada, la versió de John Williams, que no la música tipus Wagner. Altres obres potser no podria ser així, però és que clar, també depèn molt de l'obertura dramàtica aquesta, és una cosa que ja no està en directe amb el públic. Els concerts aquest per trombó, jo em recordo una persona que li vaig demanar que no era músic, que va venir s'estrena, tu en això, quina nota li posaries de sonet 10? Si 10 és, jo què sé, el tema principal de Star Wars és una cosa que agradi a tothom, i 1 és en Stockhausen, una obra d'aquestes que de Selim Integral. I m'ha dit un 7, un 8, una cosa així. I més o menys el que tenia en ment, jo. És a dir, jo, si faig una cosa així, ja sempre m'agrada tenir molt present el públic, i per jo l'obra ideal, l'obra que aspira a compondre al llarg de la meva vida, és una obra que ja me satisfaci com a compositor, que la trobi interessant per jo mateix i la suficientment complexa perquè m'agradi i m'apresqui interessant, i en el mateix temps agradi tot el possible al públic. I per jo això és molt difícil d'aconseguir. Encara no ho puc fer. Però és el que aspira, això. Sí, però aquesta pregunta que has fet és molt profunda. Molt profunda, sí. I és, jo per ja... És que tu has dit ara que agradin el públic. Crec que era Schoenberg que de... si és obra d'art per a tots, no és obra d'art. Si és obra d'art per un quants, és obra d'art. Ho venia a dir així. Ho dic perquè ara mateix aquí hi ha, per exemple, tota la música de Toni Mateu. Toni Mateu, compositor, que no sé si qualcú ha escoltat música seva. És que no han tingut oportunitat, pràcticament. Bueno, hi ha quatre coses gravades, per exemple, de Margalida Palau té un disc de piano. Toni Mateu, per exemple, és música que no és pel públic. Sí. Ho dic perquè és dura, dura, m'entens? Ja crec que la pregunta teva... de les noves avantguardes i tal i qual, va per aquí. Vivim, per mi, vivim un moment de crisi, en aquest sentit. Per exemple, jo ho diré ara en música coral. Jo, avui en dia està molt de moda la música coral que jo anomen light. Música de compositors americans. Exactament, són noms... que agrada i tal i qual. I crec que estem en un moment de crisi. Jo ara, per exemple, curiosament ahir vespre, ja era en el Palau de la Música Catalana i vaig assistir a dos estrenes de composicions durilles, m'entens? Dures, dures. Un dels compositors és Bernat Vivancos, que és un compositor català actual fantàstic,
però que dius, ostres, tu, això és molt difícil d'interpretar i d'escoltar. I aquestes, aposta, quan tu has dit que estàs ara a un moment que qualque dia vals pensar en concepte de música de concert i tal, ja crec que és aquesta evolució que hauràs de fer, que jo és la meva opinió. No de música simple que et sé de cinema, perquè pot haver música de cinema fantàstica i no simple. Això és, per mi és una assignatura pendent que crec que tenim en aquest moment dins el món de la música en general i de la composició en particular. No sé si esteu d'acord. Felipe, tu també... Sí. Ja, també, sí, també passa una cosa, és a dir, la música és... És a dir, no sé quines vanguardistes, ja crec que crea sensacions, simplement. Tu vas a un lloc, escoltes, a lo millor aquesta obra que tu t'ha prescut terriblement complicada i difícil d'escoltar, a un altre li pareix, li ha produït un efecte, i a lo millor li t'ha produït un efecte que dius, ostres, quina cosa, me'n vaig d'aquí. Bé, està bé. Sí, sí. Està bé perquè està escrit, o sigui, fantàstic. Vull dir, no té per què ser una cosa que agradi a tothom. Està clar que sí, però és veritat que sí que hi ha un tipus de música que ja la tens pensada per una altra mal dita comercial, aquesta que diuen, inclús en el món pop, també, saps? Vull dir, això és molt comercial, no sé què. Bueno, però està ben fet, està mal fet, vull dir, sí. Això. A més, a un li produirà, a un li agradarà moltíssim, a l'altre no li agradarà gens, i això és la grandesa de la música, precisament, que no hi ha un... Bueno, aquest és bona per tothom, no. Aquesta és dolenta, no. Simplement ves, escoltes concert i després les teves pròpies sensacions, digues el que t'ha parescut, res més. Ja no entrant ni lo tècnic, ni l'on deixat. Ja, nosaltres que tenim la sort, no molta, perquè no en feim massa de música contemporània, en fem música contemporània que ja m'he sentit fantàsticament bé, vull dir, en llenguatges difícils, i he fet música contemporània que he dit, Dios, me'n vull anar d'aquí perquè m'he sentit denigrat com a músic. Però això és la meva sensació. No estic dient que aquella música sigui denigrant, tot el contrari. Ara, són sensacions particulars i individuals que no se poden, a lo millor, dir per tothom. En el moment que ha obrit la música a tothom, interpretacions... Molt bé. Més qüestions, més preguntes... No? Jo crec... Tens les imatges quan compons? Sí, sí. Sí. És un programa que tu li dones a play, diguéssim, i una part tens el que és la música, aquests gràfics que han dit, és a dir, és com una cosa que pots superposar pistes d'àudio o d'instruments, i després, en el mateix temps que li dones a play, la pel·lícula pues, corre allà, la tens a un costat, una altra pantalla, i ho vas veient. Bueno... Enriquidora la sessió d'avui, per això de música de cinema, vull dir, moltes gràcies, Tània. Gràcies, Joan. Convidar-vos que dimecres, dia 8 de febrer, seguint el cicle de converses amb els compositors, vendrà una compositora, Mercè Pons, i el convidat serà en Carles Ponsatí, que ha estrenat música, evidentment, seva, i seguim amb aquest cicle. I serà també una altra concepció, una altra opinió i una altra manera i visió de la música compositiva o creativa actual. Moltes gràcies i fins dia 8. I fins dia 8. Gràcies, Pani. Molt bé. Gràcies a vosaltres.